Hola, hola, molt bona nit a tots i a totes i benvinguts a La Veu del Poble, una nit més, en aquest cas en dimarts, que hi vam tenir compromisos laborals i lúdics per parts iguals, i avui estem de nou amb tots vosaltres, en aquest cas un dimarts més, per comentar l'actualitat del club. Veníem d'un parell de dilluns no gaire fàcils perquè no estaven sortint els resultats, però crec que no ens podem trobar en una setmana més il·lusionant, i és que el Sant Andreu va guanyar el cap de setmana a Terrassa amb un molt bon resultat, amb un molt bon joc i amb un gran desplaçament, i a més, Pol, estem davant d'un dels partits més importants de la temporada, que és el que ens enfrontarà el Betis a Copa del Rei, no tant per la seva rellevància, sinó perquè no sempre es veu en primera al Narcís Sala, i a més hi ha un sold out de fa ja uns dies que això farà que la cosa estigui doncs, amb moltes ganes i totes les sorpreses que veurem el dia de demà i algunes que tractarem també avui. Com estàs? Molt bé, amb moltes ganes, evidentment, de demà, i molt content doncs, pel resultat de Lliga, que és igual o més segurament important doncs, que les copes, però molt content pel partit d'ahir del Sant Andreu el diumenge, i amb moltes ganes de viure demà el partit que tots portem esperant molt temps, jugar contra un primera divisió i a més com un equip com és el Betis. En el teu cas i en el meu és el primer cop que vivim un primer al Narcís Sala, formant part de l'equip Sí. de premsa. Jo veig una mica amb nervis especials perquè l'últim cop me'n recordo que estava al lateral el dia aquella de l'Atlético de Madrid, que va ploure, tenia un i el dia següent, i ara ho penses i han passat tants anys que... Jo també vaig anar evidentment al partit de l'Atlètic de Madrid, allà al Gol Nord. Si tu anaves a la uni, doncs jo el dia següent tenia classe de tercer de l'ESO, segon de l'ESO. Imagina't. Com passa el temps, I avui som aquí, per tant, moltes ganes també del dia de demà, que segur que serà genial. Amb ganes d'escoltar el nou himne, posa la gent pel xat, evidentment, també hi haurà un himne del Sant Andreu, en aquest cas versionat per Ginestar, pel Pau i per la Júlia. Avui, de fet, tindrem el Pau, el trucarem en una estoneta, i després també tindrem el capità del Sant Andreu, l'Alberto, que jo crec que no hi ha millor dia per portar l'Albertito que sigui avui, i amb ganes també d'escoltar-lo, ja no només pel partit de Copa, sinó perquè d'ell neix el gol de Terrassa i està, jo crec que en un dels millors moments de forma, si no el millor moment de forma, que l'he vist jo aquí al Sant Andreu. Us hem deixat una enquesta al xat. Qui va ser per vosaltres l'MVP al cap de setmana? Hem deixat 5 opcions. Tenim el Nil, que va fer bones parades, tenim a Torices, molt bon partit, tenim també a Jurado, i els autors del gol, l'Alberto per resistència i el Gorriti pel gol. Pol, 400 desplaçats, una altra bogeria més. Tu vas veure el partit des d'un lloc un pèl inusual? Sí, des del mòbil, però no. Una bogeria, de fet, aquest partit ja es preparava doncs, com un bon desplaçament. La temporada passada ja vam viure a Terrassa doncs, un desplaçament molt similar, no sé les xifres exactes, però molt similar. Sí, 400, i ara hi havia més de 400, però bueno, més o menys sí. Una bogeria fent-se notar després dels vídeos post-victòria. Bé, bogeria andreuenca, demostrant que fora, a casa, doncs l'afició actua igual. Sí. Un gran desplaçament que va explotar amb el gol de Marcos Gorriti al minut 86, que posava una mica la justícia sobre la taula. Era un partit molt trebat, on els dos equips podrien haver marcat. Al final el Sant Andreu jo crec que va acabar sent més incisiu en quant al joc, tot i que si el Terrassa hagués marcat doncs tampoc hagués passat res, però la segona meitat sí que és cert que els de Xavi Molís van saber aprofitar les seves oportunitats, com va ser la de Marcos Gorriti, per marcar el gol. Un partit que deixa molt bones sensacions. Ara posem per aquí el resum i comentem una mica què va deixar i què va donar de sí. Comenteu-nos també com veu viure vosaltres el partit, com el veu veure també, perquè el Sant Andreu, sobretot a la primera mitja hora, va tenir un gran domini de la possessió, va tenir les ocasions, al final no van entrar, el Terrassa també les va poder aprofitar i marxen al descans 0-0 amb la sensació de que es podria haver mogut el marcador una mica abans i tot. La primera part, per mi, pel que vaig veure, és boníssima. O sigui, domines el Terrassa, domines també en ocasions, en possessió. Al final et falta doncs, aquest golet que en aquesta ocasió que és claríssima i que Marcos Pérez fa dues aturades, una aturada i la treu després de la pal, el defensa que la treu després en el xut de Pau d'Arbre, després en tenim més ocasions, però és molt bona, la primera part és molt bona,
i ja doncs deixant molt bones sensacions de cara a la segona i doncs si algú s'ha d'endur el partit al final que sigui l'equip que durant el partit més ha dominat, que en aquest cas va ser el Sant Andreu i va acabar doncs, marcant Gorriti al 86. Sí. De fet, aquí hi ha una altra ocasió del Pau, que en va tenir un parell, va poder animar-se, en tot cas aquesta no va acabar d'entrar, i a la següent gairebé, no la següent jugada, però sí que en les següents, hi ha aquesta aturada de Nil a un refús del Guille, del central, i el Terrassa continua la jugada i en aquesta passada en profunditat del Jofre, la pentina el jugador del Terrassa cap endins, i també dues jugades dins l'àrea, una que no l'acaba de treure, el xut de Vandenhiri que el treu Nil, i aquest xut que ve posterior també de l'altre jugador del Terrassa torna a aturar-la Nil, per tant una triple aturada per que el Sant Andreu marxés tranquil a la zona de descans als 45 minuts que es van jugar a l'Olímpic sense gols, i després una segona on una jugada ho acaba determinant tot. Aquesta jugada molt Sant Andreu de passar a l'àrea, es passeja, torna a passejar-se, ningú la refusa. És la típica, però amb Nil a la porteria doncs tot és més segur, i aquesta triple aturada va fer que almenys te'n vagis de manera una mica més tranquil·la, que dius tu, a la mitja part, perquè en vas tenir ocasions, no la vas aprofitar, doncs que almenys tu a porteria en aquest cas... Sí, no te'n fotin un. Clar, perquè si no ja les emocions doncs van diferents. I després a la segona meitat no hi va haver tantes ocasions fins al punt que la que veurem següent repetida és el gol directament del... No, aquesta de fet va ser una que va tenir Toni Paredes al primer minut de la segona meitat. Aquí marcava també una mica les intencions al Sant Andreu. Marxa molt bé Jurado, que s'ha instaurat ja a l'11 gol. No, Jurado per mi és el jugador més en forma de fet va guanyar el premi del mes, el jugador, per mi és el jugador que està més en forma del Sant Andreu. O sigui, la banda dreta és senyora de Jurado, que està fent uns partits boníssims, i aquell gol de Gorriti amb l'Alberto, que per mi també és un... Per mi, si el que més en forma està Jurado, el segon en discòrdia és Alberto. Sí, són per mi també, els dos jugadors que estan més en forma, per això, també, evidentment, per ser capità i tot el que comporta, un dels jugadors que portem avui al programa amb més en forma, l'Alberto, que també està superbé, que quan els resultats a nivell individual ja t'hi preguntarem, però hi ha hagut una millora almenys durant la temporada que ara està, doncs, és que superbé. De fet, crec que el primer partit que vam dir, buah, aquest és l'Alberto que volem, va ser contra el Mirandés. Sí, va fer un gran partit. Va començar, a partir d'aquell partit, els partits de l'Alberto han estat impecables. Sí, la Copa del Rei l'Encigala demà és un bon dia per demostrar-ho. En tot cas, una jugada on Gorriti recupera la pilota, de fet, la juga amb Torices, que va ser un dels destacats també al partit, la passada a l'espai, Alberto que hi arriba, posa la centrada i Gorriti, que de primeres marca el que és el seu tercer gol en Lliga, també important que vagi sumant el bo de Marcos Gorriti, i el Terrassa té l'última, no l'aprofita. El Terrassa és un equip que sempre diem, té bons membres, però no sabem per què no els acaba d'aprofitar, a canvi d'entrenador, semblava que anaven en una bona dinàmica, el Sant Andreu torna a guanyar un any més, de fet l'any passat vam guanyar també per 0 gols a 1, i al final no és més que el que vam dir la setmana passada. Què important seria guanyar i sumar una porteria de 0? Doncs 0-1, que per mi és el resultat idoni en aquests moments. Guanyes per la mínima, convences i no reps gol. Era exactament el que necessitàvem, era a porteria 0, que veníem d'encaixar molts gols, veníem de tenir aquesta fragilitat defensiva que volíem millorar. Dèiem, puntuar i porteria 0, doncs puntuar amb 3 i porteria 0 és el millor que ens podia passar contra un Terrassa que era dels equips que venien més a millor dinàmica. Contra un Terrassa doncs, que havíem de puntuar sí o sí per com estava, que al final la classificació canvia molt, però una mica per també sensacions i encara els partits que venen de millor manera era molt important doncs, puntuar almenys el partit i guanyar-lo, doncs ja era el millor possible, també per atacar la Lliga només parlant, a casa, tornar-nos a fer forts amb el partit contra el futur. Sí, ara parlarem de la classificació, ens posem per aquí. 3 anys consecutius portem guanyant a Terrassa. No és normal, no és habitual. De fet, als primers anys de la dècada, ho parlàvem l'altre dia amb l'Àlex, que ens deia que aquí no era normal guanyar els partits.
costava treure'ls, i ara fa uns anys que el Sant Andreu, començant pel partit aquell de play-off amb gol de Noguera, ha guanyat, tothom ha votat, per què tothom ha votat? O sigui, un. sí, han guanyat tots perquè només hi ha hagut 5 vots, o algú que ha votat a tothom, no sé com ho heu fet, però bueno, tots han sortit MVP, que és una mica metàfora de lo bé que està l'equip, no? Tornant una mica al tema, no era fàcil guanyar Terrassa i portem des del gol de Noguera l'any passat el gol d'Alexis, que vaig veure la foto i una mica pell de gallina, i el gol de Gorriti, doncs 3 anys consecutius guanyant a Terrassa, no és normal, per tant, altres anys si coincidim amb ells, doncs segurament serà un equip com a mínim més complicat allà. Sí que és cert que l'any passat es va empatar aquí a casa. La classificació, com dèiem, ara la veurem, però abans de començar estàvem al play-out, hi havia molt pessimisme per veure't al play-out. Jo entenc que faci por, sí, però això, és que... O sigui, que potser el que dèiem, si no guanyàvem aquest partit, doncs estaríem a baix de la classificació, que al final canvia molt, però ni que sigui per sensacions. Doncs guanyar aquest partit era molt important. Per no veure d'allà avall, evidentment que estava ajustadíssim, que tenim un partit menys que canviaria segur, però almenys per no veure'ns allà avall encara doncs, aquesta setmana tan important millor. Estem veient la classificació, al final és el que dèiem, començàvem a play-out, guanyem, i ara estem allà empatats amb l'Europa, tenint un 3-5 que s'ha de jugar la setmana del derbi a l'11, recordem, 100% porta tancada. Nosaltres hi serem perquè som de premsa i hem d'anar a informar-vos de com va el partit. Òbviament, de fet, BTV també hi serà retransmetent el partit, però el partit es fa a porta tancada, decisió que òbviament no compartim, i des del club s'ha lluitat per evitar-ho, però al final s'ha acabat imposant i doncs intentarem nosaltres explicar-ho de la millor forma possible. És una pena. I és una pena perquè és la festa del futbol i que no la podem gaudir, doncs és una pena. I el que estàvem vivint fa unes setmanes allà al Nou Sardenya era... És que 5 gols al Nou Sardenya. Era una bogeria com per trencar-ho d'aquesta manera, però bé. No toca res més que guanyar el partit i a partir guanyar l'Europa i trencar una mica uns anys que ens ha costat. Mirem una mica la classificació, Pol, perquè hi van haver, de fet, hi va haver un partit molt controversial, que va ser el del Sabadell. Ja parlarem un altre dia del Sabadell, perquè porten... Gol de les Palmes? No, si acaba de començar el partit, no crec que... Les Palmes perquè tot això... bueno, clar, és que està jugant l'Europa Copa del Rei, perdó. Sobre el Sabadell, dic que porten 3 partits sense guanyar, porten una ratxa difícil. Acaba de començar, no? Si ha començat i ha marcat ja les Palmes, no ho sé. Me la tallo i em faig monja, no? Però, a veure... Anem a veure... Jo crec que no. Que consti que no estem contraprogramant el partit a l'Europa, simplement que no podíem fer el partit allà al programa un altre dia. De fet, crec que no ha començat el partit. És igual. Vinga, va. Això, els resultats de la jornada. El Sabadell, que a part de l'empat va tenir molta controvèrsia el partit amb Lucas Viale. A més, el partit del Sabadell, 2 expulsions per part de la Penya Deportiva. Sí, que no som els únics que li expulsen jugadors, no? Que no ho dic amb acritud, i sempre buscant una mica la conya, però es va dir molt quan ens van expulsar nosaltres, aquí hi va haver gent que ens deia això és una vergonya, no sé què, això passa a tots els partits, o sigui, és normal. Va haver polèmica també durant el descans. El CM de la Penya Deportiva. Se consuma el atraco. Aquesta és la frase. Atrevit, com a mínim, atrevit. Sí. No, va ser un partit d'aquests boig, ha fet el lío una mica perquè baixa Viale a la mitja part, diuen els de la Penya que baixa després de parlar amb els àrbitres i que per això a la segona meitat hi ha les expulsions, venia molt calent, però un empat que a nosaltres ens beneficia, perquè són 2 equips que estan a dalt, per tant tot el que sigui que es treguin punts. Anava guanyant la Penya i si guanyava la Penya es posava... Sí, es posava líder amb el Lleida. Sí. Una bogeria. Repassem el resultat ràpids abans de passar les entrevistes, que anirem una mica més ràpid avui. L'Europa que va guanyar a casa contra l'Olot amb 2-0, 2 de Jordi Cano, 2 de penal, amb una expulsió de Pol Ballester. L'expulsió del penal és de no estar bé del cap, es torna boig al porter. També el de l'Europa es tira tocant-se la cara, que no li toca la cara. Realment acaba sent una empenta, però Però és que la cara que fot allà de... És que és irreal, és irreal. Pol Ballester. Sí, és irreal. El Torrent que va guanyar 4-2 a l'Eivissa. Compte el Torrent. L'Elx il·licita que va perdre 2-3 contra el Balears, partit una mica boig. Balears ja va tirar una mica cap amunt. Balears que al final
són aquests equips que potser al principi tenien una mala ratxa, però Sí, com el Sabadell, al final està acaben estant amunt segur. Dèiem, el Mallorca que va empatar a casa contra l'Alzira, empat evidentment entre la Penya i el Sabadell que comentàvem abans, el futur que va perdre, ja ho hem dit abans, contra el Cornellà a casa per 2-3, el Cornellà doncs, que guanya ja de nou, a banda de guanyar contra nosaltres, guanya contra l'altre partit contra el futur, no som tampoc No, canvi d'entrenador, sí, ho hem estat parlant l'altre dia, ja no som els únics. L'Espanyol B que va guanyar a casa per la mínima contra l'Andratx, empat entre el València, Mestalla i el Lleida, i el nostre resultat, aquest 0-1 que dèiem que vam aconseguir al minut 86 amb el gol de Marcos Gorriti. Doncs un cop tenim tot això, fem una prèvia ràpida, rapidíssima, dels partits que vindran en endavant, recordant, òbviament, que estem ara mateix vuitens de la classificació, empatats a punts amb l'Europa que marca la zona del play-off, ens queda un partit, i per endavant vindrà el partit de demà Copa del Rei contra el Betis, després farem una mica les nostres travesses. El diumenge vinent contra el Badalona Futur a les 6, per mi és el partit clau per anar i seguir i continuar escalant, i després l'11 de desembre, és a dir, la setmana vinent, realment, sí, a aquesta hora, no sé si a aquesta hora però més o menys, jugarem contra l'Europa a la segona part del derbi. Recordem, el Betis, ara ho parlarem també a les entrevistes amb l'Alberto, té una llista de convocats amb prous baixes, no venen en un bon moment, en ratxa de Lliga dolenta tant a Lliga com a Europa. Van perdre el diumenge contra la Reial Societat 2-0, a Europa van perdre 2-1. Contra el València també, de fet es qüestiona bastant la figura de Pellegrini com a entrenador, i mira que porta ja 5 anys, tenen baixes com Isco, Carballo, Fornals, Marroca o Bellerín. Per tant, és un partit on el Betis pot sortir per totes per demostrar. Han convocat alguns juvenils també, aviam si tenen minuts, llavors és el que dius, o, clar, venen amb una dinàmica dolenta, com dèiem, és evident, però, clar, no poden permetre's el luxe de punxar en un partit més, llavors... I diumenge juguen contra el Barça. Clar, és que és una setmana difícil pel Betis. És difícil, però realment tampoc poden... O sigui, si ja perden contra un equip de segona federació... Sí, però és que és l'ambient del Regi Sala, aprofitem per promocionar-lo. És un sold out. És evident, això, sí. Amb gairebé 24 hores estarà ple, serà un infern això pel Betis, en el bon sentit de la paraula. Però mirant des de la seva perspectiva, no poden tornar no se la poden permetre. Però sí, van en una mala dinàmica, van jugar el diumenge contra la Reial, juguen dissabte contra el Barça, no venen en un moment. Diguem que és un partit molt difícil de jugar en aquestes circumstàncies per la gent del Betis, que tenen més qualitat, que és una cosa òbvia, però... Com ha dit Alberto, molt a guanyar. Tenim molt a guanyar en aquest partit de demà, tenim molt a guanyar i, evidentment, el Sant Andreu competirà de tu a tu, com ha fet amb jo crec que cada rival que ha passat per aquí i que hem anat nosaltres. Competirem de tu a tu i segur que demostrarem el que sabem fer i com està l'equip, també. I de cara al partit del cap de setmana contra el Badalona, permetreu dir que ells no menen bé. De fet, només han guanyat 2 partits i fan 9 partits que no troben la victòria, per tant, hem de guanyar. Nosaltres marxem, fem pausa i ara teniu ja, en un minut, amb vosaltres el Pau Serra Solses per parlar de l'himne que s'estrenarà demà, 10 minuts abans del partit contra el Betis. Fins ara!
Molt bé, doncs ara sí que tornem a estar en directe, a entrevistar la primera del dia d'avui amb el Pau Serrasols. Pau, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Et portem en concret perquè demà, a part del partit del Betis, hi haurà una cosa abans. Ara, si vols, també et fem alguna pregunta pel partit, però abans hi ha l'estrena de la nova versió de l'himne del Sant Andreu, produïda per tu i per la teva germana, per la Júlia. Per tant, ganes també, imagino, no?, de que això surti a la llum. Doncs moltes. La veritat és que ja fa molts mesos que la vam començar a fer, la vam començar a pensar també amb l'ajuda i el suport del Ripoll i el Graells com a ments pensant, no? I que vam estar treballant bastant amb que acabés sent això que ha acabat passant, no? Era un encàrrec molt concret, però també molt curiós, no? Perquè no era com això que ha fet el Barça, per exemple, no? Era simplement reversionar l'himne, actualitzar-lo, adaptar-lo, canviar alguna cosa, però respectant-lo molt. I sí, era una feina complicada i crec que ens n'hem sortit bastant. De fet, quan et van portar l'any passat ja ens vas dir que és una cosa que volies, que si el club en algun cas no t'ho proposés, que tu ho faries per la teva banda, o sigui, Sí. que tu ja tenies com ganes de participar d'alguna manera i barrejar la teva carrera musical amb el teu club, com és el Sant Andreu. Sí, o sigui, tot això realment comença fa 2 o 3 anys. Un parell segur. Vam parlar ja amb el Graells en aquest cas i hi havia una idea per part del club com d'ajuntar músics de Sant Andreu i aquí crec que hi havia algú dels Amics de les Arts, l'Andrea Motis, el Joan Palà també, el percuta de Stay Homes i Cherango. I és com que aquella idea es va quedar a mig camí i també, sincerament, ara ja ho puc dir, és com que per part nostra la vam deixar morir, saps? O sigui, perquè el que volíem fer nosaltres era fer-ho sols, bàsicament. I al final ho hem aconseguit. I sí, feia molt temps que jo volia fer aquest mix entre les meves dues passions potser més grans d'ara mateix, no? Que és la música i la US. I crec que per fi s'han trobat. I això, un altre cop, com agrair al club, no? Perquè estan moltíssimes coses, no estan passant moltes coses durant aquests mesos, playoff descens l'any passat, com 1000 coses que es van movent, nou patrocini, renovacions, i van trobar l'espai com per fixar-se en una cosa tan simbòlica com és un himne que fins ara, des del meu punt de vista, és com que no estava funcionant, no se li estava fent el cas que mereix una cançó que és un moment important quan surten els jugadors i crec que ara sí que passarà, espero. Parla'ns una mica d'això, Pau. Com ha estat el procés? Perquè entenc que hauran estat uns mesos de feina i com ha estat una mica també la vostra experiència a l'hora de reversionar una mica l'himne que hi havia, que era fins a cert punt arcaic i històric, no? En el punt en què ja feia uns anys bastants que no es tocava, i com ha estat una mica el procés també des de la part d'aficionat, perquè tu tens la part teva professional, però això és un pèl més, diguem, a la teva experiència fins ara a l'hora de treballar amb la música. Sí, o sigui, realment ho hem fet amb més gent, O sigui, la Júlia i jo hem sigut com les cares visibles, però el Guillem Areu, que demà tocarà la guitarra al partit, és d'alguna manera qui s'ha encarregat de fer la part més de producció musical, diria. I bàsicament l'hem volgut portar cap a una banda que és el que a nosaltres ens agradaria escoltar. Quan sortíssim a un camp de futbol, no, vam fer aquesta reflexió, no? Què necessites per sortir a un camp de futbol enxufat, a muerte i tal, i vam dir, tio, ens hem d'inspirar en Anglaterra, ens hem d'inspirar en himnes pop, saps? Pop i una mica punk també, no? De la cultura escocesa també, hi ha diversos exemples, no? El Celtic crec que té una cosa semblant, i va ser com, buah, crec que el Sant Andreu ha crescut en molts sentits i mereix, no?, com una cançó a l'alçada del que, això ho explicàvem l'altre dia a la nota de premsa, del que està passant al camp cada diumenge, i és una eufòria, no?, desmedida, càntics tota l'estona, i és com, necessitem que la cançó de sortir al camp sigui ja una primera llavor del que passi després al camp, no? I parlava amb el Serrano també, amb qui tinc bastanta confiança, i li deia, però tio, tu et fixes amb l'himne ara mateix quan surts? I em diu, no,
no m'entero de res, no? De fet, moltes vegades els dels partits estan cantant per sobre, saps? I crec que també volíem fer com a Ginestar, com a Pau i Júlia, la demanda, no, a les penyes, que estaria guai com de cara a demà, però sobretot a diumenge, que si tot va bé serà la primera vegada que sonarà amb la sortida dels jugadors, perquè demà toquem abans, però tirant la sintonia aquella de la Copa. Com que, no sé, que es provi, no?, com de bufandes al vent i fem veure, no?, que és l'himne de tota la vida, no?, però un himne diferent. Alguns jugadors i membres de l'estaf i del club ja han escoltat una mica, però per la gent que sigui aquí, 5 cèntims, que algú que es puguin esperar per demà, només per aquí la gent que ens escolti, i demà ja la resta ja ho veurà tot en directe. Doncs jo no sé què dir-los, o sigui, crec que ja va sonar un tros també a RAC1 l'altre dia, vull dir, qui ho ha volgut escoltar ja ho ha escoltat una mica i es va fer un spoiler, però diria que és un tempo elevat, jo diria que és un pop-punk, alguna cosa així, i que hem reversionat molt poc la lletra, de fet en dues frases molt concretes, no?, per actualitzar-lo. Una és, hem canviat, els crits són de festa i deia, i els camps són d'amor, i ara és quan canta el Gol Nord, que això és una cosa que, joder, que fa il·lusió. I després hem canviat l'última frase per Sant Andreu fins a la mort. Bueno, 2 detallets, tampoc hem volgut com anar molt a fondo, però diria que aquest és un bon spoiler de lo que serà l'himne. Hòstia, aquesta última és per tatuar-la, eh? Sí. De fet, mira, jo li vaig dir al Pol l'altre dia, m'estic buscant un tatuatge per fer que tingui relació amb el Sant Andreu. O sigui, que no em donis la raó de que sigui aquest. Hòstia, doncs no és un mal tatuatge, eh? No és un mal tatuatge, la veritat. No és un mal tatuatge. No. I la pancarta l'altre dia de Inevitables com la mort també és un molt bon tatuatge. És un molt bon tatuatge, no, és que últimament s'estan fent les hi ha molta hi ha molta, i la de el que digui ni més, aquest és el meu preferit. Totalment. I Pau, ja per acabar, és un himne pel que ens estàs explicant que té poc de Ginestar entès dins l'himne, que és més rockero i tal. Com ha estat una mica l'experiència de sortir d'aquesta zona vostra, imagino, no sé si de confort o de treball que feu, a algú més punk i més rock? No ha sigut tampoc complicat, diria, perquè sí que és veritat que quan treballem per Ginestar és com que ens neix sol, no? Una línia, no? Jo què sé, molts cops estem treballant dins d'un disco, hi ha un concepte, una idea musical, i en aquest cas era com un bolet dins del que estem acostumats a fer i ens ho vam prendre d'aquesta manera, però sí que també és veritat que és un tipus de música que tant la Júlia com jo escoltem bastant, no? Aquest tipus de pop-punk, així, rotllo Carolina Durante, grups més madrilenyos, potser diria, no? Però que aquí a Catalunya això, fins al moment, crec que actualment tampoc s'està portant gaire, però bueno, que tant de bo es comenci a portar més i si hem sembrat una petita llavor, doncs també està guai. Totalment. Doncs per acabar, si et sembla, fes-nos 3 cèntims, no?, del que t'esperes per demà, dia de Betis. El partit de futbol, Parlem Sí. de futbol que s'estrena demà també en setmana de festa major de Sant Andreu. Una mica com veus el partit de demà contra el Betis, contra un Primera, una mica la teva versió del partit que s'espera demà al Narcís Sala? Doncs mira, jo avui pensava bastant i m'espero un partit molt semblant al del Mirandés. Crec que ens posarem per davant. El Betis el vaig veure aquest cap de setmana per la tele i vaig pensar, buah, pobra gent, també estan fotuts, no?, amb tots els suplents, tal, i el Pellegrini qüestionat. I això crec que passarà com amb el Mirandés. Ens posarem per davant, ens empataran, però ja serà una a tomba abierta, saps? O sigui, res a perdre, tal, hem de guanyar això perquè si no a la pròrroga se'ns farà molt llarg i crec que guanyarem 2-1. 2-1, és el meu pronòstic. Firmem, no?, en principi. Firmem. Home, joder, vamos. Si guanyem 2-1, jo crec que demà cap de nosaltres que no ens busquin. No... Si guanyem 2-1, la que es lia, el tiet, després ja veuràs. La que es lia és grossa. Sí. No hi faltarem. No, segur que no. No. Doncs, Pau... I l'Europa que passi també. Estaria guai, la veritat. Sí. Per mi no. És el teu anel?
Què? No, Sí. o sigui, jo vull que passin els dos. Tant de bo trobar-nos a una eliminatòria de Copa. Seria històric. És que no sé si és possible. No sé, jo crec Com que no és possible? Perquè crec que sempre és el gran contra el petit, saps? Ja, però hi haurà un moment... Sí que... Clar. Clar, però Ah, en el següent si passem toquen els de la Supercopa, en principi. És veritat, és A veure, veritat. que si eliminessin a tot un Barça i un Madrid i trobessin una Home, pista no. contra Europa, No, però per mi, que guanyi les Palmes. no sé. Sí, però el tema del cansament, tal, no sé, vull dir... Ja, aquesta no te la sé. compro. Ells han passat a Copa Catalunya per aquesta banda. És veritat, això. Bueno, Que ens fa menys funciona. il·lusió, sí. Jo em conformo Bueno. si guanya les Sí. Palmes. Bueno, Pau, no et Molt bé, molestem guapos. molt més. Moltes gràcies. Ens veiem demà, que serà un dia amb moltes emocions i esperem que totes elles bones i amb moltes ganes també d'escoltar el vostre himne en directe, que segur que serà una passada, i a veure també si cala una mica en els jugadors aquesta força i que li heu posat i aquestes ganes i sortim demà un puntet tots motivats de cara a un gran dia. Això. Molt bé. Doncs gràcies a vosaltres, guapos. Vinga, una Ens veiem abraçada, demà. Pau. Adéu. Ciao. Fins demà. Adéu. Doncs tenim l'entrevista del Pau. De fet, intentaré no marxar molt, intentarem fer un directe perquè entri l'Alberto. Li enviaré el link i així ens teniu aquí la cara, que no marxem. Sé que està desquadrat, no patiu per això. A veure com ho puc compartir. Buf, moment boomer ara meu, A veure, añadir persones... no és per aquí. Bueno, potser sí que hauré de parar un moment. Una estoneta, no passa res. Vale, aturem un parell de minuts i venim amb l'Alberto. Fins ara. Gràcies,
Molt bé, doncs ara sí, tornem a ser en directe de nou. Teniu per aquí a l'Albertito, el capità del Sant Andreu. Podeu deixar també les vostres preguntes que li voleu fer, i tant de cara del partit de Terrassa com el partit de demà. Alberto, bona nit. Avui has tingut també dia de premsa, ¿no? Previ, roda de premsa prèvia al partit. Sí, buenas noches a todos. Sí, hoy ha sido un día de entrevista. Por la mañana también, o ayer por la mañana también tuve algo con una radio, zona mixta o no sé qué. A Copa del Rey que nos hace ser famosos ahora. Explica'ns una mica com és això, perquè, de fet, el que més recordo és fa molts anys que a l'Elatge li van fer un mentre treballava a l'Intimissimi, però sempre que ve Copa del Rei és com que es magnifica tot, es treuen com històries. Hi ha hagut alguna aquest any o us han deixat més tranquils? Ahora que has dicho del Aji, mañana, creo que es mañana. Bueno, imagino que sí. Si no lo han dado hoy, yo creo que será mañana. Poner jugones, la sexta, que sale Toni Paredes trabajando. Los jugones. És que sempre fan el mateix, Sí, Sempre sí. fan la de el obrero, el portero de no sé qué, sobrero, No falla. juega por la tarde y en la mañana pica ahora. Bueno, som nosaltres, realment, o sigui... Però és que Así que animo a todo el mundo que lo vea. No, posem. sempre fan el mateix. És que, de fet, a Copa del Rei, quan va marcar el Paredes contra el Mirandés, el van posar també, crec que era Radio Marca, perquè pujava jo i tal, i li van preguntar, rotllo, ¿has marcado? Sí, tal, bueno, tal, ¿de qué trabajas? I va començar a parlar, rotllo, no, trabajo en una tienda ayudando no sé què. Bueno, és el que es toca una mica, un cop a l'any i ja està. Sí, no, nosotros encantados, tampoco tenemos mucho faena. No. Alberto, ara parlarem de tota la Copa i tot plegat, però venim d'un cap de setmana que ha estat genial per moltes coses. Bon resultat, porteria 0, trenques mala ratxa, en un gran desplaçament i, en el teu cas, fent un molt bon partit i amb l'assistència del gol. Explica'ns una mica com va anar. Sí, bueno, lo más importante era acabar con esta mala racha. Llevamos cinco partidos, creo, sin la victoria en Liga. Y esto que las sensaciones nuestras tampoco eran malas en cuanto al juego, pero es lo que te digo, al final cuando acaba la jornada y no ganas, pues ya te queda un poquito ese run. Pero por suerte creo que lo hemos llevado bien, tanto en el día a día como los partidos, hasta que, bueno, ha llegado la victoria por suerte y portería 0, que a Nil eso también le dará mucha confianza, bueno, y a toda la defensa y a todos. Así que contento, muy contento, la verdad. Parlem més de la jugada del gol. És assistència teva, gol del Marcos. Aneu a celebrar amb l'afició. La temporada passada, o fa tot, 3 o 4 també amb la de Noguera, no se us dona malament al camp del Terrassa últimament. No, y la temporada pasada tampoco, siempre ganamos por la mínima, pero bueno, al menos Sí. ganamos, o sea que muy contento porque, y encima con toda la gente que viene a Terrassa siempre, que es una barbaridad, nos apoyan siempre, lo dan todo, así que encantados por darle la victoria a ellos. Ja parlarem després una mica del teu nivell aquesta temporada, però a nivell personal fas assistència l'altre dia, portes uns quants partits a bon nivell. De fet, el primer que recordàvem o parlàvem abans era una mica el del Mirandés. No sé si creus que és el teu millor moment de la temporada ara mateix o des que estàs aquí al Sant Andreu. Bueno, físicamente sí que me encuentro muy bien, estoy con confianza, la verdad. Pero bueno, necesitamos de todos. Ahora vienen partidos que jugamos domingo, miércoles. Es un poco, vamos a llegar un poco justos todos, pero por suerte tenemos una plantilla muy amplia y con mucha competencia, y juegue el que juegue lo va a hacer bien. En el momento que ahora los que están jugando tengan que descansar y los que ahora no están jugando, que no quiere decir que sean suplentes, les toque ser titulares, lo van a hacer bien seguro y lo vamos a sacar adelante. La temporada passada també hi va haver un tram, no sé si era sobre aquestes dates, però més o menys... Sí, de fet, o en una mala dinàmica, de fet, va venir ell. Sí, a tu et vam portar a la mala dinàmica de l'any passat, que va ser un poco la persona que va haver de venir a donar la cara, i per això volíem portar també en un programa divertit. Però clar, la temporada passada hi va haver una mala dinàmica i aquest any hi ha hagut també uns partits que no han acabat de sortir, però al final jo crec que ho viveu una mica com la temporada passada, no? Que és el que pot passar, que és el que ja ho parlàvem altres cops amb el Josu, crec que va venir el partit del Cornellà, que són dinàmiques normals i que ara jo crec que és una bona setmana, o són uns bons partits per tirar cap amunt un altre cop. Y como tú has dicho, ¿es una dinámica que puede pasar? No, ¿qué pasa? O sea, le pasa a Barça, a Madrid, le está pasando al Barça ahora que ha empezado súper bien la temporada y ahora pierde 2-3 partidos y ya parece que no, es que son cosas que pasan. Si les pasa a ellos, no nos va a pasar a nosotros. Es algo normal en todas las competiciones, en todas las ligas.
La gente no se tiene que volver loca por eso, porque llega, para cualquier equipo llega esa mala racha y es cuando más unidos tenemos que estar todos, porque luego es más fácil salir de esa mala racha. Mira, ens pregunten pel xat què ha millorat aquest Albertito, el de la temporada passada, i jo t'ho relaciono una mica amb el que deies del nivell físic. No sé si és això d'entrenar un dia més que tu notes una mica millor de cara a aquesta temporada al físic, alguna altra cosa, no sé què creus que has pogut millorar, o si dius, no, és que és igual i em estan sortint les coses que l'any passat no em sortien. Sí, al final yo creo que es más confianza que otra cosa. Físicamente siempre me he encontrado bien. Al final es muy difícil que yo acabe de jugar los 90 minutos porque intento darlo todo y aguanto lo que aguanto. Si no puedo más, no puedo más, pido el cambio o me cambian directamente y no hay problema. Pero sí que es cierto que a lo mejor este año con balón o en cuanto al juego tengo un poquito más de confianza y bueno, creo que tengo que seguir así. Al final no me puedo relajar porque, hablando egoístamente un poco, la competencia es muy fuerte y sé que si bajo el nivel, cualquiera que entre, pues ahora mismo no va a quitar el puesto a cualquiera de los que estamos jugando. Bueno, aleshores pel gol sí que vas aguantar bé, perquè el 86 ha tot una carrera Sí, espectacular lo que me subían ya las piernas, los gemelos, ¿eh? No, és que ho estàvem veient, estàvem des d'allà i jo ho parlàvem amb el Roger i dèiem, dic, hòstia, a l'Alberto li queden 3 carreres, dic, perquè et dèiem en alguna jugada allà que estaves fins amunt, no sé com és aquell moment perquè a més et dona temps a parar, a veure bé i a posar la centrada, o sigui, és una jugada, la fas amb l'últim alè que et quedava gairebé de força. Sí, pero sí que es cierto que creo que el central me deja un poquito pensar más de la cuenta. Imagino que él también estaría cansado, lógicamente. Y eso, ese segundito que me deja levantar la cabeza, pues hace bueno, que el pase pueda ser mejor que si hubiera estado más encima. Ara, Alberto, venen 3 partits, parlarem ara del Betis més extensament, però al cap de setmana ve el Badalona Futur i després, que també tindrem temps suficient com per parlar-ho, la continuació del derbi. Són 2 partits que són importants de cara a seguir escalant a la classificació, tot i tenir el partit pel mig de Copa del Rei. No sé com el valores ja directament al Futur al cap de setmana, perquè ells no venen molt bé, fa 9 partits que no guanyen, nosaltres sembla que després de Terrassa hem fet el clic per tornar un altre cop a sumar. No sé com veus el Futur, tenint en compte que és una plantilla que ha canviat completament i tenen jugadors molt diferents i un ecosistema molt diferent al de la temporada passada. Sí, bueno, ahora parece que no acaban de arrancar mucho, que no les salen los resultados, pero al final por jugadores tienen muy buena plantilla, la verdad. Son muchos jugadores que han jugado en primera red y con mucha experiencia en segunda red también. Creo que son jugadores que tarde o temprano van a empezar a sacar resultados y esperemos que no sea con nosotros. Al final, nosotros también tenemos que centrarnos un poquito más en Liga. Sí que es cierto que la Copa es un premio que tenemos que disfrutar y se disfruta compitiendo, porque es lo que tenemos que hacer. Pero al final lo que marca la nota a final de temporada es la Liga y es lo más importante. El domingo ganar, 3 puntos, meterse ahí arriba otra vez y el miércoles a por más. El dimecres no ho pararem en extensió perquè no és el que ens pertoca ara, però partit sense públic, sense afició, amb 2 gols d'avantatge, quedant 43 minuts per jugar. No sé si ho heu parlat, o potser ho veu parlar aquella setmana posterior, que ja més o menys es veia que el partit seria així, perquè és estrany acabar un partit d'aquesta forma. Y la verdad que fue muy raro todo en sí, todo el partido. Desde que empezó fue muy raro, pero bueno, nos tenemos que adaptar a que sea sin público. No creo que sea lo justo para nadie, ni tanto para ellos como para nosotros. Pero bueno, no sé si nos vendrá mejor o peor, eso nunca se sabe. Afrontamos el partido de la mejor manera posible. La suerte es que quedan 40 minutos, que al final el hecho de jugar domingo o miércoles, las piernas pues lo acaban notando, pero el hecho de jugar también 40 minutos, pues al menos no es un partido entero y se puede ir al 100% durante los 40 minutos. Parlant de la Copa, quan entraves a la trucada ens preguntaves doncs, si teníem ganes del partit de demà. Evidentment ho gaudirem com tothom, però entenc que vosaltres potser encara més i tot, ¿no? Para mí es una semana impresionante, la verdad. Desde hoy hasta el miércoles que viene es algo increíble, pero ya, o sea, el hecho de que tu familia, tus amigos te puedan ir a ver contra un Primera División, es que es espectacular. O sea, eso ya te crea una emoción por dentro que no se puede explicar. Al final, todo el mundo sueña con ser futbolista y una vez ya ves que no vas a ser futbolista, pues sueñas con estos partidos, porque al final es lo que te queda, ¿no? Y todo el mundo quiere jugar, está claro, y es complicado también. Para el míster también es complicado porque al final somos 22, 23 jugadores que queremos jugar y es difícil, y más un partido así.
Pero bueno, lo llevamos todos con la mayor alegría posible. Todos queremos competir al máximo, juegue lo que juegue la gente. Y si tengo la suerte de poder jugar, pues lo daremos todo. Entonces eso está claro. Els partits que sempre diuen que és el que més t'aproves a ser professional. Totalment. Aquests tipus de partits. Quan va sortir el sorteig vam veure un tuit teu que deies el recordo que ens ho mereixíem com a afició. Entenc que també volies un d'aquests equips com el Betis, també tipus Sevilla, un d'aquests rivals que vinguessin, Amb entitat. amb entitat, que vinguessin amb història, que vinguessin molta gent també a animar. És d'aquests rivals que tu entenc que també volies, no? Lo que queríamos era un equipo que al barrio entero le llamase la atención y se volviera loca por coger entradas y fue lo que pasó. En 24 horas acabaron, que es, lo he dicho antes en la rueda de prensa, que es algo que yo desde que estoy aquí en San Andrés no lo había visto nunca, desde que estoy en fútbol base, o sea que imagínate el tiempo que hace que yo no veo eso, bueno, no lo he visto nunca. Y pues todos muy contentos. En cuanto salió el Betis, pues por el grupo de WhatsApp, todos celebrando. Pero ya no por nosotros, sino por el hecho de lo que te he dicho antes, de nuestra familia, nuestros amigos, que puedan ir al campo a vernos jugar contra un Primera División, es que es algo histórico para nosotros. Vosaltres, en tot cas, de tu a tu, contra, encara que sigui un Betis, un Primera, qualsevol, de tu, sense donar res regalat i no sé si tu com veus com podreu arribar a competir doncs, contra un equip que ja dèiem a segona contra el Mirandés, que són professionals, que van a més superbé a segona divisió, però encara un Primera i com un Betis, en tot cas li competireu de tu, no? Tenemos claro que en cuanto a calidad individual son mejores que nosotros, físicamente son mejores que nosotros, pero hay condiciones que también en este partido pues nos favorecen. El hecho de que el campo sea más pequeño, césped artificial, con nuestra gente, que no van a estar acostumbrados a ese tipo de partidos, nosotros lo tenemos que aprovechar. Estoy seguro que alguna opción vamos a tener, estoy muy convencido. No hablo de ocasión, sino de en cuanto al juego del partido, que creo que la vamos a tener y vamos a ser dueños en muchos momentos del partido. Obviamente, el Betis, juegue quien juegue, da igual si juega Abde, que si juega Jesús, que si juega quien sea. Tienen calidad de sobras para dominar el partido y en muchos momentos nos va a tocar sufrir. Ahí es cuando más juntos tenemos que estar y aprovechar cuando la tengamos y hacer lo que sabemos hacer. De fet, el Betis l'any passat guanya l'Europa a playoff i hi ha alguns jugadors que ja han jugat també amb el primer equip, per tant, encara que et vinguin amb jugadors joves, són jugadors que et competiran igual, tot i que no tenen la millor dinàmica del món, però això a 90 minuts, Alberto, ho dèiem abans, que potser surten fins i tot amb més ganes perquè no es poden permetre ensopegar el dimecres amb la dinàmica en la que estan. Y bueno, y lo normal es que supongo que jugarán los menos habituales, que ponte la situación de que está en primera división y no juega y no tiene minutos. Estos partidos son a vida o muerte para ellos. Al final quieren demostrar al entrenador que quieren jugar. Y Isco, por ejemplo, a lo mejor no tiene tanta ganas de venir a Nasri Sala a jugar en césped artificial, pero el que es suplente, pues tiene ganas de demostrar también que quiere meterse ahí, quiere meter la cabeza en primera división y su partido es este. O sea que no nos podemos confiar porque van a jugar suplentes o porque van a jugar algún juvenil, de eso no tiene nada que ver porque al final ponen las mismas ganas o más que los que suelen jugar, así que nosotros tenemos que estar concentrados, dar el 100% y saber lo que tenemos que hacer. No sé com heu preparat el partit, però com es prepara també una mica, tampoc fa falta doncs, i tot, però des de l'estaf a un partit contra un Primera, que al final doncs, sí que el tens vist per la tele, però no et passes a analitzar-lo tan profundament. Com es prepara un partit contra un Primera, com un mes? El Miquel ens deia a Copa, quan el vam portar amb el Mirandés, que amb l'Atlético de Madrid en la seva època doncs, el preparava com un mes, com un partit més. En aquest cas, igual, no toqueu altres coses, com ho prepareu una mica? Totalmente, es un partido más al final. Hacemos preparación de vídeo, intentamos. Sí que es cierto que al ser Copa y jugar miércoles, jugamos domingo, el lunes es más de recuperación y el martes es prepartido, que no puedes preparar mucho tácticamente por un tema de piernas y de preparar el partido con un poquito de sentido. Pero hacemos vídeos, sabemos, nos dice lo que tenemos que hacer, como cualquier partido de liga, tanto con balón como sin balón, con estrategia, como lo que hace el portero, lo que se le da bien, lo que se le da mal, cualquier aspecto que nos pueda ayudar, lo hacemos como si fuese un partido de liga normal. Sí, no, deia, no sé si tens alguna tu més, és que la meva és molt final, per acabar. Bueno, tira-la perquè la Copa ja... A més, avui ha fet les declaracions de roda de premsa, que també la podeu veure. També la podeu veure i podeu anar al canal del club. Hi ha moltes possibilitats de cara al partit de demà. Recordem que si s'empata hi ha una pròrroga
i posteriorment es va a penals, que és una opció que no sé si us plantegeu. Això s'entrena, Alberto? Perdón. Si entreneu als penals. Nosotros no lo hemos preparado. Pues... No lo hemos preparado, pero bueno, si llega, llega y que pase lo que tenga que pasar. Però jo anava més cap a la situació de minut 90 molts. A més, hi ha equips que el saben i no s'ha deixat la porteria del gol nord, però un cop sabent el que és el gol nord atacar la segona meitat, ja vas tu cap allà a l'hora de poder fer-ho. Minut 90 i algú, gol nord, porteria, tu cap al que sigui aguantis els 90 minuts jugant al partit, pel que pugui ser. Con confianza. I marques gol, què fas? No lo sé, yo sí que me vuelvo loco. Me han dicho de hacer 1000 celebraciones, les digo que sí a todo, pero que No la realidad es que me volvería loco y no haría caso a nadie, o sea que... Pero bueno. Doncs, Pol, no sé si tens alguna cosa més. No, parlant de la Copa i de l'actualitat, doncs crec que ja ho hem tocat. A Lliga, doncs, a seguir el diumenge contra el Futur, que és igual o més important que les Copes, que al final la Copa és un partit, però la Lliga són tota la temporada. Correcte. I també que la gent, doncs, un missatge per l'afició, per demà, també per la gent a Lliga, que com deies abans, a vegades posen les mans al cap molt ràpid, però que ara amb el partit del diumenge i el partit de demà potser es tranquil·litzen una més. Un missatge per l'afició de cara a demà i el que queda. Nada, lo único que mañana disfruten, da igual el resultado, nosotros vamos a ir a ganar, por supuesto, no nos da miedo a nadie, sí respetamos mucho a un club como es el Betis, pero que no le tenemos miedo a nadie y nada, durante la liga pues que confíen en nosotros. Creo que hay equipo de sobra para cumplir objetivos, que para mí el objetivo es claro este año, que es mínimo hacer lo mismo del año pasado y lo vamos a conseguir. Alberto, no sé si tu agafes bé el son o l'agafes fàcil de cara a dormir per demà. No sé si ets una persona que es dorm fàcil o no. De hecho, le está diciendo a mi pareja que espabilar un poco porque me está durmiendo ya. Vinga. Que no. És broma. Alberto, moltes gràcies per passar-te. Molts ànims per demà, descansar molt, que tant a tu com a tothom us necessitem ben sants i ben descansats per una nit històrica al Narcís Sala. Moltes gràcies. Que vagi bé. Bueno, aquesta última part en català i tot, regalant ja. Vinga. Xau. Ciao. Doncs acabem amb l'Alberto el dia d'avui. Enhorabona, una o dues entrevistes en català. Adri, ets pitjor que la policia, de veritat. Que cada dia és el mateix. Sí. Bé, nosaltres acabem per aquí. Moltes gràcies, òbviament, a tots els que us heu passat i heu dedicat una mica de la vostra vida sempre a veure dos pesats parlant del Sant Andreu, que és algo que hem d'agrair sempre. Sí. I a més avui, que és un dia important, demà serà un dia important, retransmissió des de les 7:30. No, perdó, des de 7:15, des de les 6:30. El partit és a les 7. El partit és a les 7, recordem. S'obren les portes 2 hores abans. Partit d'hora, però... Clar, entenc que hi ha alguna gent que per temes de treball laboral arribarà tard, no pot arribar tard, però un partit de les 7, recordem. Quines ganes, és que no puc dormir avui. Tinc uns veïns molt tocapilotes amunt que no em deixen dormir, però és que jo no podré. O sigui, és que em costarà molt, estic nerviós i ja. I que gaudim tots, que gaudim perquè al final és el que t'agrada veure, no? Partits aquí a casa amb rivals així, és el que tu aspires el teu club arribar algun dia. Pues és una mica un petit tastet. Porra per demà, per acabar? Home, l'Ivanco, no sé qui ha sigut el Pau, crec que ha sigut, no? Un 2-1. Clar, evidentment, si fas una borra no ho diré en contra, he de dir a favor. És que la pròrroga no ho vull perquè crec que un equip físicament és que ja et mata una pròrroga. Jo crec que... Crec que ens arribarem a la pròrroga. Ho compro també. I crec que arribarem a penals. Bueno, sí, no, jo no puc. Arribarem a penals, i si arribem a penals jo tinc un heroi molt clar, que ja el diré, però és que jo crec que el partit de demà va a la pròrroga. És que m'espero una cosa molt igualada, o sigui, fins i tot m'espero un 0-0 fins a la pròrroga. I a la pròrroga jo crec que estarem tots amb desfibriladors, perquè és un partit que pel Sant Andreu no és més important que el Badalona Futur a nivell de resultat, perquè si perdem no passa res, nosaltres hem fet la feina, hem rebut un primera, ja està. Però és que només pensar que la podem liar, jo estic encigaladíssim. O sigui, jo em veig demà aquí al Flores a les 10:30
plorant, gaudint, i espero que tothom, perquè estem vivint anys molt macos a Sant Andreu, que hi ha hagut anys que les hem passat canutes i anys enrere que no s'han passat bé, per tant, gaudim perquè això és molt gran. I aquí el Narcís que s'animi i que perquè en que sigui una festa de repercussió que es demostra cada dia, que es demostri que és aquests partits, que es demostri el que és venir a Narcissada, que els jugadors del Betis quan entrin diguin, buah, flipin, al·lucinin. Això què és? Què és això? Això. I és el que podem fer nosaltres. La resta li hem de deixar als jugadors i jo confio, que ho estan fent. Jo confio, però és que posaria la mà al foc en què demà se sortirà a matar. De la USA jugui qui jugui. De la USA jugui qui jugui. Nosaltres marxem, descanseu molt bé perquè demà serà un dia molt intens. Us ho agraïm, com sempre, la vostra presència en aquests programes. Nosaltres, òbviament, estem demà fent el partit. De fet, tu seràs la veu de la narració de demà. Para. Cosa que em fa molta il·lusió. I esperem que el gol del triomf sigui teu i estigui narrat, perquè a més tenim equip de so nou, cosa que farà que s'escolti millor. I el diumenge contra el Badalona Futur, que hem de guanyar, sí o sí. El Narcís ara s'ha de guanyar. És que a més el Futur necessito guanyar-lo. S'ha de guanyar. Bé. Vinga, bona nit a tothom, gaudiu molt i dimecres de copes. I bona festa major. I bona festa major a tothom. Visca Sant Andreu. Sempre.